La història de la Renaixença catalana des del 1833 s'explica a través de l'acció i de l'obra de destacades figures del món polític i cultural catalans. Però en ocasions es passa per alt que moltes iniciatives que van articular aquest moviment no haurien estat possibles sense el mecenatge d'importants personalitats del món econòmic català. En aquest punt és on entra en joc la controvertida figura d'Eusebi Güell i Bacigalupi, nascut a Barcelona l'any 1846. Güell era la segona generació d'una nissaga d'armadors originaris de Torredembarra que s'havia enriquit amb els grans negocis de l'època, el ferro, el carbó, els bancs i el tabac. Però l'origen d'aquest enriquiment estava tenyit per la fosca ombra del tràfic il·legal d'esclaus. Bé sigui per conviccions personals, bé sigui amb el propòsit de blanquejar la imatge de la família, o bé sigui per les dues coses juntes, Eusebi Güell es va comprometre amb el moviment de la Renaixença i va donar importants recursos del seu patrimoni en la fundació d'entitats i en la consolidació d'activitats com, per exemple, els Jocs Florals. La figura de Güell és molt coneguda com a promotor del Parc Güell i del Palau Güell a Barcelona, construïts a cavall dels segles XIX i XX, que en l'actualitat són de titularitat pública, per donació o per cessió, i formen part del patrimoni arquitectònic de Catalunya. Però, en canvi, el compromís d'Eusebi Güell amb la societat catalana i amb el seu patrimoni cultural va molt més enllà. Durant l'últim quart del segle XIX va ser un dels principals mantenidors de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, situada a la Casa de la Llotja a Barcelona, que entre les diverses funcions que tenia destacava la de formació de professionals destinats a la investigació, defensa, conservació i restauració del patrimoni monumental de Catalunya. Posteriorment, la gran obra de la Mancomunitat entre 1914 i 1923, de recuperació del patrimoni històric, no hauria estat possible sense l'existència prèvia d'aquest corpus de professionals que van intervenir decididament en alguns jaciments arqueològics del país i que en l'actualitat són un motor econòmic del seu territori.